de la declaració unilateral no és fer-la, és poder-la mantenir. I per poder-la mantenir vol dir que necessites que la senyora Merkel i el senyor Obama et diguin welcome, i ja està. Welcome to comment, i ja està. I s'ha acabat. En aquest cas, el tribunal que serà legitimat internacionalment serà la comunitat internacional. Està claríssim. Per tant, no hi ha més històries. La pregunta és quantes vegades hem de deixar que ens donguin amb la porta als morros abans de dir prou. Bueno, es diu que hem d'esgotar totes les vies. Jo crec que tu ets el mateix parer, penso que les hem esgotat totes, ja. No, tècnicament no. Tècnicament no, ara hem demanat el traspàs de la competència a partir del 150. Després el podem demanar pel 92. Després podem fer la nostra llei que l'enviaran al Constitucional. I després encara segur que podem muntar una altra cosa. No, però ja no n'hi ha masses més, Però és que amb tot això ens plantarem el 2016 o el 2018. No, però la cosa ja comença a sortir, Sí, bueno, però el ritme que porten no és aquest. El ritme que porten és d'anar guanyant temps. I jo em temo que potser no és aquest el plan. Després, en els nostres llibres, i jo ho explico des d'una vessant més a partir de l'anàlisi de la sentència del Constitucional i tu ho expliques a partir d'una vessant poder més històrica, expliquem que a vegades se'ns ha volgut vendre la història de que els espanyols d'esquerres són diferents que els espanyols de dretes, perquè els espanyols d'esquerres són més tolerants, són més federalistes, es veuen el fet català des d'una altra perspectiva. Jo penso que la història, Joan, tu estàs... Bueno, això ja ho va dir clar. No hi ha res que sembli més a un espanyol de dretes que un espanyol d'esquerres. Jo, l'exemple que jo poso, ara no recordo el que tu poses, però el que jo poso és els 7 recursos... O sigui, sempre se'ns diu que només va recórrer el Partit Popular la de la 7. I no és cert. I no és cert. Ho van recórrer 7 recursos. Entre ells un defensor del pueblo que era del PSOE. Exacte. No, a veure... 3 més del PSOE... Això jo crec que aquí el president Pujol ho va dir d'una manera molt gràfica, quan diu la diferència entre l'Aznar i el Zapatero és que el Zapatero és una persona més educada. Bueno, el talante, no? Hi havia el talante. El talante. Però al final el capdavall és el mateix. No entenc. A veure, és que en aquest sentit l'homogeneïtat nacional dels espanyols és molt forta. O sigui, i això n'hem de ser conscients, Els espanyols nacionalment parlant són molt més homogenis que nosaltres. Nosaltres som molt més amics de la discussió, del matís, del no sé què, els espanyols hi ha coses que ho tenen claríssim. Hi ha determinades coses que no els hi toquis, ells ho tenen claríssim. No els hi toquis, està claríssim. I una d'aquestes coses és, per exemple, el tema de nacionalitat, el tema de sobirania, el tema de la Constitució. Tu fixa't que PP i PSOE, que s'estan barallant contínuament en tot i per tot, nit i dia, en qualsevol excusa és bona per tirar-se els trastos pel cap, quan es tracta de parlar de Catalunya, allà abans de començar ja estan d'acord. No hi ha discussió. És allò com... Per tant, no hi ha escletxes. El que passa és que un pot tenir el talante i l'altre pot tenir el bigotito... l'ordeno y mando. Però és una qüestió de personalitat, de les persones, que no té més històries. En el teu llibre crec que explica amb molt de detall el que no deixa de ser un procés que sistemàticament hem anat vivint els catalans durant molts anys. Vull dir, l'Estatut, el que tu deies abans, va haver-hi la Mancomunitat, Primo de Rivera, va haver-hi l'Estatut del Macià, Franco, va haver-hi l'Estatut del 79, l'OAPA, i abans havíem tingut, va haver-hi el Prim i el van pelar, va haver-hi la Primera República i va haver-hi el Pavia. Si estudies més que pelar, no, és que és clar, és que és continu, és contínuament això, és contínuament. Per tant, és sempre el mecanisme. La diferència és que l'Estatut del 2006 es va plantejar en un moment que Espanya no se sentia feble, a diferència dels altres. I per tant, doncs ja, la reacció va ser immediata. I per tant, el van avortar abans de néixer. Home, això que dius tu és important, perquè el naixement, d'alguna manera, del catalanisme, jo crec que no sé si ho arribo a explicar, però el naixement del catalanisme ve no feblesa a Espanya. Espanya perd les colònies a finals del segle XIX. Jo crec que el catalanisme ve... Catalanisme polític, em refereixo al catalanisme polític. El catalanisme que d'alguna manera comença a fer propostes... La Renaixença és anterior al 98, és de mitjans del 19. Em refereixo a primeres propostes d'estatuts, em refereixo a documents així, les bases de Manresa, aquestes coses, que són d'alguna manera els antecedents del que són els estatuts d'ara i tal, venen en un context internacional de feblesa d'Espanya. Ara ja no és així, El problema és que ara Espanya és forta des del punt de vista aquest, però continua sent feble des de la seva tradició democràtica. Amb això sí que no ha canviat. Amb això sí que no ha canviat. Això sí que no ha canviat. I aquí jo crec que
això jo crec que ho hem d'explotar. Aquest diferent tarannà que tenim nosaltres, molt més europeus, nosaltres sempre hem mirat de cara a Europa. Espanya sempre ha mirat de cara a Sud-amèrica. A veure, és que hi ha una diferència, això ja és anar-se'n molt enrere en la història, no? Però Catalunya és carolíngia i Espanya no, i això es nota. Sí, això es nota, Vull dir, això es nota. Espanya encara pensa en Roncesvalles, vull dir, allò que lo que viene del norte és peligroso, no? I nosaltres som carolingis, i vulguis que no, això es nota. Tenim un tarannà i una manera de ser que no és aquesta. I aquesta cosa, jo crec que aquesta diferència és bastant important. Aquesta diferència de tarannà és diferent. Aquesta